Goethe deia que pensar és més interessant que saber, però menys interessant que mirar. I hi ha moltes maneres de mirar. Pots mirar per meravellar-te, espiar, apropar, sorprendre, contemplar. O també podem mirar per treballar i transformar les coses. Aquest és el viatge que estem iniciant des del districte de Ciutat Vella de l'Ajuntament de Barcelona i el Consorci d'Educació de Barcelona. Vols conèixer quins reptes educatius ens plantegem per millorar l'educació del districte els propers 5 anys? A la tardor de 2012 vam iniciar un viatge apassionant, definir el Pla d'Educació de Ciutat Vella. Quan comences una aventura així, hi ha dues coses en què has de pensar: l'equipatge i la ruta que faràs. Què portem amb nosaltres? El punt de partida del pla posa sobre la taula un equipatge ple de reptes i oportunitats. Comptem amb una població amb més de 120 nacionalitats, significativament jove i amb una alta mobilitat. I sabies que som el 5è districte amb estudis universitaris? Aquestes són només algunes dades singulars que demostren els recursos i oportunitats educatives de Ciutat Vella. És per això que hem d'aprofitar-los amb propostes interessants per als centres del districte, o en transmetre amb força que la diversitat de llengües i cultures enriqueix l'experiència dels més de 13.000 infants i joves escolaritzats. Tenim clar d'on partim, tenim els reptes i les oportunitats. I tenim també l'experiència per saber on volem anar. És per això que hem preparat una ruta que passa per 5 punts que posen l'accent en allò que hem après d'experiències anteriors, com el Pla Educatiu d'Entorn del Raval, la xarxa 018 o la promoció de l'esport escolar. I què hem après? Que cal fixar-nos en reforçar la tasca dels centres educatius, tot sumant-hi els recursos de l'entorn social i el territori. Com guanyem en la qualitat i millorem l'èxit educatiu del districte? Amb més atenció a la diversitat, amb una escolarització equilibrada o singularitzant els centres gràcies als partenariats educatius amb institucions del territori. Què passa quan s'acaba l'escolarització obligatòria? Amb el pla volem fer créixer el nivell de població amb estudis postobligatoris a través de programes formatius, d'orientació i de col·laboració amb serveis d'ocupació. I fora les escoles, què volem que porti al barri el sistema escolar? Tenim la sort de comptar amb una àmplia oferta d'educació no formal. Ara bé, és prioritari optimitzar-la. És a dir, alinear allò que ens ofereix l'àmbit socioeducatiu amb les necessitats dels centres, el reforç escolar o l'ús del català com a eina de cohesió. Quina implicació demanem a les famílies? Sabem que és clau acompanyar les famílies per contribuir a l'èxit educatiu de molts infants i joves. És per això que, entre altres accions, cal potenciar les AMPA i explicar a les famílies el valor de la seva implicació. I finalment, cobrim els mínims més bàsics? Molt important seran les comissions socials dels centres educatius, un model de coordinació d'escoles i serveis socials en què treballem que serà referent per a la resta de la ciutat. Així doncs, què aportem amb aquest pla? El districte i el Consorci aportem una mirada compartida, on guanyem mans, coneixement de la realitat i intercanvi d'informació. Coordinació en detectar les oportunitats i prioritats. Decidir on destinem els recursos disponibles en un moment on optimitzar és molt important. I donar resposta a les singularitats dels nostres centres. En definitiva, aquest és un pla de complicitats, de col·laboracions i de suma d'esforços. I com dèiem en començar, un pla per mirar i treballar tots en una mateixa direcció. Perquè aquesta mirada compartida i la complicitat entre els agents del territori i el sistema educatiu ens donarà l'empenta per avançar en allò més necessari i prioritari i fer de Ciutat Vella una opció d'escolarització sòlida i de qualitat, per fer de Ciutat Vella la nostra escola.